Aquesta exposició reuneix els projectes de tres artistes que han gaudit les beques Art i Natura a la Creació que es van concedir el 2019 i el 2020, la Isabel Barrios, la Míriam Issassi i la Coco Moya. Es tracta d'una exposició col·lectiva en què el comissariat ha estat un acompanyament. No podem parlar d'una tesi que sostenta l'exposició, però les casualitats d'aquesta exposició ha generat que els projectes, no, tot i ser de diferents anys i que les artistes produïssin de vegades coincidint unes entre elles o d'altres no, sí que tenen com un vector comú, que és aquesta sensibilitat pel territori, per la connexió directa que han fet tots els projectes amb Farrera, i no una connexió que se centra exclusivament en el particular, sinó que ultrapassen el particular, el context propi de Farrera, per fer emergir temes que ens poden interessar a tots a nivell general i universal. La Míriam Issassi, amb el seu projecte Estrato Líquido, al voltant dels herbaris líquids. En última instància, el que fa és reivindicar unes plantes, un territori i la conservació a futur dels coneixements que se'n desprenen d'aquestes plantes i de la seva inserció en el territori. Isabel Barrios combinen el que és l'escriptura, la performance, la fotografia, el vídeo, per recollir els testimonis orals de Farrera. El període de la Isabel li va permetre produir un llibre, que el va prologar l'Alexandra Laudo, que li va permetre reflexionar, no?, sobre les persones que allí habiten, les històries, no?, que queden oblidades de vegades si no hi ha algú que fa aquest exercici, i també la pròpia experiència que ella va viure en tot aquest període de residència. La Coco Moya, diguéssim, que aporta tota aquesta vessant més tecnològica, però a la vegada de consciència també de gènere, sobre la concepció del paisatge com una partitura, com un lloc d'escolta, com un lloc de captació de sons, sons que a la vegada, a través de les seues instal·lacions, acaben interferint o acaben intervenint en el nostre estat de percepció i inclús els nostres estats anímics. No? L'important també d'aquesta exposició és que li ha permès desenvolupar encara més aquestes obres dins del format expositiu.